Bé, ens veiem obligats a estar aquí tal mateix la travessia de les Corts, una vegada més per l'enèsima escena del que és el teatre d'en Felip Puig i els Mossos d'Esquadra. Teatre als que ens tenen acostumats, espectacle mediàtic, espectacle més mediàtic que eficaç, més mediàtic que amb qualsevol tipus de motivació de fer justícia. De fet, el conseller d'Interior, de nou, ens està deleitant amb la seva manera de fer justícia, que és cometent més injustícies que ningú. Per tot això, avui de nou ens trobem aquí obligades a denunciar la detenció de quatre companys més, dos de Sant Andreu, membres del CPC de la Cagell, i dos de Sants. Tots ells, o com a mínim la majoria d'ells, han fet feina pública, han estat donant la cara, han estat treballant en espais com la directa, han estat en mobilitzacions. Un d'ells, de fet, ja va participar a la roda de premsa que es va fer per denunciar la vaga interior. Per tant, va sortir públicament, en cap cas s'ha amagat i per tant no hi ha cap tipus de justificació perquè hagi estat detingut. Tenia en compte que ha estat una manifestació també el 1 de maig durant la pancarta, etc. El cas dels altres tres és similar, són persones que mai s'han amagat, sempre han fet la seva militància, sempre han fet i han fet la vaga a la nostra manera i així ho seguirem fent i sempre hem estat donant la cara. Per tant, aquestes detencions no pretenen anar a buscar persones que s'hagin estat amagant, intentar donar un nou exemple del que ells entenen per justícia, que no és més que actuar amb el manual repressiu a la mà. Si tu estàs retallant drets socials, si estàs fent reformes que estan perjudicant i de forma molt greu a la majoria de la població, l'única manera de poder-les tirar endavant és retallar drets. I la seva forma de retallar drets i llibertats és aquesta. És detenir a les persones, és com d'aquí poc segurament passarà, que carregaran contra la gent que s'està manifestant pacíficament aquí. I per això mateix, des de tots els col·lectius que portem temps lluitant, ho seguirem fent, seguirem denunciant la detenció d'aquests companys, que no seran les últimes, que ho tenim clar, i seguirem denunciant les injustícies que ens estan portant endavant aquesta llei. Les imputacions són un variat de circ al que ens té acostumat en Felip Puig, als que ens té acostumat els Mossos d'Esquadra, des d'associació il·lícita, passant per coaccions al treball, etcètera, unes penes que si anéssiu sumant podrien arribar a anys i anys i anys. Això és el que fan els Mossos d'Esquadra habitualment. Una altra cosa és amb què quedi després judicialment. Entenem que la majoria d'acusacions no tenen cap tipus de fonament. Com ja us hem dit, no és una qüestió jurídica, no és una qüestió d'intentar fer justícia, sinó que és una qüestió d'escarmentar qualsevol mobilització social o popular que hi estigui havent.